La Generalitat ha donat a conèixer quins són els temes que més preocupen als valencians, segons el baròmetre encarregat per al mes de desembre de l'any passat. L'informe reflecteix que l'atur, la sanitat i la corrupció són algunes de les preocupacions que tenen ara mateix els habitants de la comunitat. Per al president Ximo Puig, la societat ha canviat la seva percepció de la gestió política i s'ha començat a superar les crisis del passat. L'objectiu era devolver l'estabilitat, rescatar a las personas, restablecer la confianza e impulsar el diálogo entre los valencianos para resolver esta situación. Y este barómetro lo que nos dice es que estamos superando estas hipotecas que teníamos del pasado. I és que per al cap del Consell, la gestió que està duent a terme la Generalitat ha propiciat un canvi d'adreça en la vida dels valencians. Se valora positivamente la acción del gobierno del Consell de la Generalitat, hay estabilidad política, se ha desplomado la preocupación por la corrupción, ha vuelto la confianza y la honradez a la política valenciana. Per la seva banda, la vicepresidenta del Consell ha subratllat que des de les institucions escolten els valencians i que per això a la comunitat li va millor que a moltes altres autonomies a Espanya. El Consell escolta els valencians i valencianes i les nostres polítiques entronquen molt en les prioritats dels ciutadans. És a dir, estem posant en marxa polítiques que estan en consonància amb allò que són les prioritats dels ciutadans i ciutadanes. A contrari o sensu, diríem, les prioritats dels valencians també són les prioritats del botànic. Els resultats d'este baròmetre, que seran publicats en la web de la Generalitat i responen a 50 preguntes sobre el context social i polític de la comunitat, han sigut comparats amb els baròmetres fets en 2007 i abril de 2015, a pocs dies de les eleccions que canviaren el govern de la Generalitat.